Vale? Un soterrament que és diferent. O sigui, nosaltres teníem unes vies del tren que creuaven doncs, el nostre municipi i en un moment determinat, el 1996, l'Ajuntament s'assabenta que hi ha un projecte que significa doncs, desdoblar les vies dels ferrocarrils de Catalunya des de Barcelona a Igualada per fer doncs, un metro del Baix, molt més ràpid, i nosaltres, jo ho explicaré, i us demano perdó, perquè explicaré coses des d'un punt de vista molt planer. El soterrament a Sant Andreu de la Barca és conseqüència d'una reivindicació de 12 anys del poble i d'un govern que doncs, es posa al capdavant del poble i recull doncs, la reivindicació del poble i intenta fer-la realitat. Això és l'èpica. I com passa això? Nosaltres, el 1996, rebem el gerent de Ferrocarrils de Catalunya i em diu, escolta, mira, ara nosaltres aquí farem un metro collonut al baix, un desdoblament, tindrem trens cada 5-10 minuts i tal, i no sé què. Diu, i m'has de dir quants passos subterranis vols al teu municipi, perquè, clar, hem de desdoblar les vies. I, escolta, que tu vulguis, eh? Tu m'has de dir si vols. Teníem en aquell moment un pas subterrani, si voleu dos, tres, cap problema. I jo li vaig contestar, mira, no ho has entès. Nosaltres no volem cap pas subterrani. El que volem és que les vies vagin per sota i no per sobre. I tenim una, i ja és una fractura de la nostra ciutat. Si a sobre la dupliqueu, la fractura serà molt més gran. No va entendre, va dir, doncs no arribarem a cap acord. Bueno, doncs no arribarem a cap acord. A partir d'aquí, nosaltres, l'Ajuntament, doncs en plenari, va aprovar demanar a la Generalitat de Catalunya que fes un estudi sobre la viabilitat de soterrar les vies del tren. I sí, doncs van fer un estudi i ens van dir, escolta, això és impossible. Impossible. Això costa, traduït a l'actualitat, 5 milions d'euros actuals. Llavors eren pessetes. Diu, això és impossible. Com tu podràs comprendre, això no pot ser, nosaltres ja tenim un projecte i això és impossible. Impossible. Tant és així que el director general de transports del moment ve a la nostra ciutat i convoca una reunió i explica que el govern municipal, que era un govern del Partit Socialista i d'Iniciativa, que feien volar coloms. Escolta, aquests senyors, no, vull dir, els hi ha passat alguna cosa, perquè demanen una cosa que no és viable. I a més, doncs, té un cos que no pot ser. Per tant, i això ho diu el director general de Ports i Transport, diu, això que demanen el vostre govern no ho veuran ni els meus fills ni els fills dels meus fills. Molt fort. Bueno, a partir d'aquí, doncs tiren endavant, doncs, per això és un pas a nivell, l'únic que teníem, i volien de dir, com aquests, el que tu vulguis. Nosaltres vam dir, no, perdona, aquest era en superfície, això era... I llavors nosaltres el que vam fer és, arrel de que vam fer aquest estudi i ens van dir que no era possible perquè era molt car, ens vam anar a una altra administració. Nosaltres som un ajuntament, pobre, petit, mitjà, però doncs estem afortunadament dintre de l'àrea metropolitana de Barcelona, vam anar a l'àrea metropolitana i vam dir, escolta, ens heu d'ajudar perquè nosaltres volem el soterrament. I pensem que, a més, el soterrament és possible no als preus que ens diuen, sinó amb uns preus molt,
molt inferiors. Bueno, van recollir la nostra sol·licitud i l'àrea metropolitana de Barcelona va encarregar doncs, a un organisme que es deia i es diu Barcelona Regional, amb un arquitecte que era el senyor Acevillo, que ens fessin un projecte. Amb els mateixos preus que la Generalitat feia constar amb el seu projecte de viabilitat i que sortia per al voltant de 5 milions d'euros. Ens fan un projecte i ens diuen per 2,5 això surt. Home, no està malament. Amb tot això, això ho anàvem traslladant a la ciutadania. La ciutadania, evidentment, va dir que de cap manera el desdoblament de la via en superfície. De cap manera aprovar, o sigui, augmentar el problema que ja teníem. Bueno, una vegada teníem un projecte que era la meitat del cost del projecte que ens deia la Generalitat, vam decidir anar al Parlament. Això demostra que el Parlament, quan fa la seva funció, doncs, pot ser molt útil per al poble, quan fa la seva funció. Nosaltres ens vam anar al Parlament, grup per grup, a presentar el nostre projecte. I vam presentar una proposta per tal de que el Parlament votés el soterrament de les vies del tren a Sant Andreu de la Barca. Això va ser un procés llarg, va començar el 96-97, després veurem que el primer tren va passar el 2001. I el soterrament del tot va acabar el 2008. Vale? Bueno, amb aquestes coses que passen, doncs, el govern de llavors veia que perdia la votació al Parlament i ens va oferir un acord. Si retireu doncs, la proposta, ens comprometem a fer el soterrament. D'acord, ho vam retirar i es va canviar. Llavors, primer ens deien que era molt car i no hi havia diners. I ho dic perquè moltes vegades s'utilitzen molts arguments i el que ha de ser, jo crec que molt clar, és doncs, la determinació ferma del govern i el poble. I això, moltes vegades, fa doncs, ensorrar barreres que d'una altra manera no passa. Bueno, una vegada arribat a l'acord van dir, home, ara si ho hem de fer, no ho farem malament. Ho farem bé. 7 milions d'euros va costar. Projecte de viabilitat 5, projecte nostre 2,5, projecte total 7 milions. Vale? Es va tirar endavant. Això, evidentment, no va ser fàcil. I jo és el que vull constatar aquí, molt difícil. Amb el poble, ja veureu aquí alguna... Bueno, això és perquè veieu com passava, com a Terrassa, eh? Doncs magnífic. Aquí la gent reivindicant el soterrament, fins al punt que les obres s'havien licitat, perquè s'havia licitat tot el trajecte, s'anaven executant i van arribar al límit de Sant Andreu de la Barca. I doncs, nosaltres vam dir que aturàvem les obres perquè aquelles obres no tenien permís i per tant les aturàvem. El director general que ens havia dit que els seus fills no veurien les obres em va trucar i em va dir, escolta, estàs boig, t'enviaré els Mossos d'Esquadra. Cap problema. Mira, el poble, la nostra policia local i el govern estarà al límit del municipi. Quan vinguin els Mossos ens ho passarem molt bé. Ens ho passarem molt bé. Diu, pues escolta, et detindran. Dic, bueno, a mi hi ha alguns més. La cosa va quedar aquí, després lo del Parlament va sortir bé i doncs van continuar. Bueno, aquest és tot el d'això, però lo important, perquè veieu, això és com va quedar després
I després bueno, vam decidir doncs, urbanitzar, també amb l'ajut de l'àrea metropolitana de Barcelona vam aconseguir urbanitzar la superfície. Aquí podeu veure com era, un pas en superfície després del soterrament, i això és com va quedar. Això és la plaça aquesta que tenia el pas subterrani abans i després, el pas abans i després, i bueno, això és una imatge antiga. El més important de tot això, jo us ho he explicat així com un conte, no? Des d'un punt de vista tan tècnic, des d'un punt de vista molt més, bueno, com un conte, eh? Com un conte que ens va costar molt. Jo el que vull deixar palès és que no ens van donar res. Ens va costar 12 anys. 12 anys. Doncs el soterrament es va acabar doncs, exactament el 2008. Vale? Per tant, un procés llarg, un procés amb moments molt crítics. Jo us ho he explicat així en plan de conya, però no era conya. Eren moments molt crítics. Amb el que nosaltres vam fer valdre doncs el que pensàvem que eren els instruments que té el poble per fer valdre doncs, els seus drets. I un d'ells és el Parlament. I aquest passeig que hi ha sobre la via, avui en dia es diu el passeig del Parlament en memòria del que vam aconseguir, perquè si no s'hagués arribat a aquell acord, evidentment nosaltres no haguéssim tingut el soterrament. Però el poble i el govern poden fer moltes coses si estan convençuts de que tenen la raó i l'han de defendre per sobre de tot.